Al cim del turó de Sant Jordi, envoltat de boscos d'alzines, pins i roures, s'alça el castell de Torcafalló. Construït al segle XI, el conjunt domina visualment la plana de la selva i controla els principals camins del territori. La fortificació s'organitza en un recinte emmurallat de planta quadrangular, amb una torre mestra circular i una cisterna que garanteix l'aigua necessària per a la vida quotidiana. Al pati del castell, els cavallers s'entrenen en la lluita mentre el personal de servei s'ocupa de les tasques diàries. En aquest període, Torcafalló funciona com a centre de vida senyorial, amb activitat militar, feines domèstiques i la presència de servents i homes d'armes. Cap a mitjan segle XIII, el castell és abandonat i entra en un procés de ruïna. 2 segles més tard, sobre les seves restes, s'hi construeix la capella de Sant Jordi. El lloc es transforma, aleshores, en un espai de culte i devoció popular. A l'interior, l'altar presideix un edifici senzill, d'estil gòtic, que confereix un nou significat espiritual a aquest espai. Al segle XIX, el conjunt viu la seva darrera transformació. En el context de la Segona Guerra Carlina, la capella es fortifica i el turó s'adapta com a estació de telegrafia òptica militar. Soldats i operaris hi transmeten missatges codificats a través d'una xarxa visual que connecta diferents punts del territori. Amb aquesta darrera adaptació, el conjunt de Torcafalló culmina una llarga seqüència de transformacions que reflecteixen els canvis d'ús i de funció de l'indret al llarg dels segles.